d'aquestes festes, declarades d'interès turístic local, és la presentació de càrrecs que avui ens ha reunit ací a tots els presents. Aquesta nit donarem a conèixer el nom dels capitans i els seus banderers, que com al segle XIII lluitaven per la taifa de València, enamorats com estaven d'aquestes terres i no disposats a renunciar a elles. Coneixerem el nom dels ambaixadors, que reencarnaran a Benjulem el Serif i Fernand Pere de Balboa en la lluita pel castell i per la vila d'Agullent. Alfred Tortosa Chaffer. Rubén Tortosa Ureña. Aquesta trajectòria i tradició, encapçalant les files de l'exèrcit de la mitja lluna i sense descans fins a aconseguir la victòria, per la fila ben Bassols, capità moro per a les festes de 2016, Javier Tortosa Chaffer. Javi, germà, capità. Amb l'acte d'avui es fa realitat un somni per a tu. Des d'avui eres oficialment el capità moro de les festes d'Agullent. El pare, la mare, els teus germans i germanes volem acompanyar-te en un moment tan especial i ho fem amb el regal que ara mateix anem a presentar-te. Estem segurs que seràs un gran capità. I un gran capità necessita una bona marxa mora per desfilar pels carrers d'Agullent. Volíem una marxa de qualitat, que fora desfilable, d'eixes que quan l'escoltes no pots evitar tararejar-la. Una marxa que t'identifica com a capità i que a partir d'ara comença a formar part de la història de la nostra filà, els Aventbassols, la filà en què tots nosaltres hem viscut i continuem vivint la festa. Dani Ferrero, mestre i fill de mestre, ha posat el seu talent al nostre abast creant aquesta marxa. I ho fa just 21 anys després d'haver composat la marxa Pedro el taxista. Eixa marxa que, a banda del que significa per a la nostra família, que és molt, s'ha convertit en un himne per a la nostra filà. I ja per últim, dir-te que cada vegada que escoltes aquestes notes, acords, melodia, gaudisques eixe espírit fester que tant et caracteritza, recordant d'on vens i tenint clar que des d'avui, per a nosaltres, seràs el nom que porta la teua marxa. Tortosa, capità.
l'amistat no és menys. I perquè volen compartir-la amb el seu amic aquesta nit, demane la presència dels amics del banderer moro Rubén Tortosa Ureña, que li faran entrega d'un detall. Faran entrega d'un detall al capità moro 2016 Javi Tortosa Chafe, la família Ureña Calpos. Diuen que són les segones mares i estic convençut d'això. I perquè volien estar avui, així i ara, reclame a les ties de Javi Tortosa. Javi, dona gràcies per tindre'ls avui així. Els que el van donar la vida i els que estaran incondicionalment al teu costat sempre. Pedro i Juanita també poden ser partícipes d'esta festa i fer-te entrega d'un detall. Perquè és un privilegi tindre una marxa mora pròpia, volen entregar-te aquest detall dels teus germans, Pedro, Susana, Merche i Alfred. La Junta de la Filar, en nom i representació de la Filar de Passó, i encapçalats pel seu president, Rubén Revert, i els membres de la mateixa, Víctor, Paco i Toni, faran entrega dels detalls al capità moro Javi Tortosa, al seu banderer Rubén i a l'ambaixador Alfred. Per això Javi farà entrega d'un detall al seu germà i ambaixador moro Alfred Tortosa. Vull dir-vos que estic vivint uns mesos de molta devoció. Soc fester de sempre. De xicotet, en els calibres, era tan menut que no me'n recordo els anys que vaig eixir. Després, en la Marina. I ara, de l'Agrenosol, on ser capità havia sigut per mi una il·lusió i un somni que crec que vaig aconseguir. En segon lloc, dir-vos que estic molt content, molt agraït del regal que vaig rebre en el concert de la presentació de capità. La marxa Tortosa Capità, que m'acompanyarà a aquestes festes i cada volta que l'escolte em recordarà aquest any tan important per mi. Per últim, vull donar les gràcies a diferents persones que m'estan ajudant molt per a poder ser capità de la meva fila. Els meus pares, els meus germans, que m'estan ajudant molt en tot el que necessite. El meu fill Rubén, per acompanyar-me ostentant el càrrec d'abanderat. A la meva filla Noelia, a Freddy, i a les meves netes, que a l'ara i abril, que encara que estan lluny i no poden estar en festes, sé que en la distància m'acompanyaran. A la meva dona, Mari Carmen, a la meva dona Mari Carmen, que encara que no li agraden les festes, està al meu costat en tot. I Déu està en tot, que diu, fes-ho que el dona la gana. A la meva Pilar, que em dona tot el suport, i a la seva junta, i encara no obrir la boca me la tapen. Per últim, i per acabar, dir-vos que estic molt orgullós de ser el vostre capità i espero que enguany tinguem moments molt bonics i disfrutem molt. Moltes gràcies i que s'ho passeu bé esta nit.
avi i al meu nebot Rubén que estic molt content de que hagin comptat amb mi per a fer-la baixar i que estem vivint uns moments d'il·lusió en els preparatius i per a mi van ser unes festes molt especials al vostre costat. Jo us volia fer un detall. I ve una persona que ara veurem i que ens acompanyarà i ens serà al llarg del sopar. I per a que aquesta persona comence necessitaré que llum i hores la criden, perquè ells la coneixen també. Se recordeu del nom i tal? A la de 3. 1, 2, 3.
Rodimos un dia i això emociona molt, és de veres. I després quan puges dalt i ja després vas per que... L'infermer és la persona que no pot. Ser falta i interpretar-se. L'hem baixat tu per la casa? Dimarts.
Ja tens el somni complit. I la banda t'ha agradat? Era, el xiquet que darrere i tu què? I veient com te vas parlar.
costum a la Fila dels Bassols, avui dilluns, festes, i farem el detall al cap de fila. Una cosa també, el capital vol dir unes paraules, no? Sí. En primer lloc volia agrair-li al meu fill Rubén l'haver-te mandat, l'haver-te de banderer i m'han de fer un regal. Demà farà d'estafador i si plou hi ha el temps l'any que ve. No, estafador és prou. Pues Enrique, fes el favor, vine. I pobre de mi si no proclama l'Evangeli.
no em té el barca. Hòstia, ja. Tinc el gol de la barca, no ho fica, m'ha ajudat en tot. Gràcies. M'agrada que no fes amb això, però he viscut moments molt intensos en l'entrega de banderes, en l'entrar, que des que van pujar les xiques a la carrossa i van plorant, i fins al final de l'altre vaig estar molt emocionat. Per a mi va ser un plaer anar acompanyat d'una esquadra d'amics, que es van brindar així de mi, i d'un ballet d'amigues que van fer un esforç per anar en un ball i disfrutar molt. I per últim, el meu reconeixement a la meva fila i també moltes gràcies a dos personetes que no estan així, que són els meus fills i m'acompanyen en totes les aventures que me'n van. I ja està, moltes gràcies. Yo soy el que, cumpliendo los mandatos del caudillo que manda a nuestras tropas, pido hablar al alcaide de ese fuerte que negáis a mi hueste vencedora. Salga en breve a mi voz. Tiempo hay escaso. Acudir sin tardar mucho le importa. Esto digo y termino mis palabras deseando tener respuesta pronta. Dile que es Abdelaziz quien le espera, pues sabiendo quién soy, ya basta y sobra. Si capaz de tal infamia fuera el cristiano, ¿no notas que degollarte ahora mismo fuera la más fácil cosa? Ve pues, y que tu presencia le dé la respuesta propia. Que cual tú llegarás libre, la embajada mora regresará a su destino, que es lo que cumple a mi honra. Esto baste y parte pronto. Es que... Las palabras sobran. Cuando ya dado la suya, Fernán Pérez de Valera. Orgulloso estás. ¿Cuál debe? Quien mucho estima su honra. Y parte al punto, que es tarde y tu presencia me enoja. Corro pues, que la embajada espera tras esa loma. ¡Lánzate al viento, caballo! ¡Morrime! ¡Viva Mahoma! Necio fuera el oponerse, resistir, torpe arrogancia. Los hijos de vuestros hijos maldecirán vuestra gracia.
y de la sangre que corra, seréis vosotros la causa. En cambio, si cual espero, accedéis a mi demanda, saldréis del castillo libres, sin rescate y sin que nada se oponga a vuestros dominios al paso de vuestra marcha. Si no aceptáis mis ofertas, si vuestra loca arrogancia desoye lo que le importa, ya la lucha se prepara. ¡Ay de vosotros, cristianos! ¡Ay del fin de vuestra raza! Ni piedra, rastro ni indicios de ese fuerte que os ampara dejaremos. Y por siglos sonará vuestra desgracia. Dicho está, y juro al profeta que cumpliré mi palabra. Responde, que aquí os espera en Julem, el sheriff de Albaida. ¿Diste fin a tu discurso? Sí, cristiano. Tu arrogancia, aunque es mucha, no ha logrado acobardar nuestras almas. Y aunque es triste nuestro estado, no es tanto como propala. Ve pues, y di a los tuyos que Hernán Pérez aguarda y que prefiere no entregaros este fuerte y esta plaza, morir con todos los hijos de Julián y su cabalca. Rendirnos sin luchar, moro altanero, ¿nos tienes por traidores o cobardes? Nunca lo fue este pueblo. Pergaminos conservan sus archivos, queda claro. ¿Qué me importan a mí los montes de oro del déspota Abdalá, ni sus alfanjes, ni sus esclavas, que en el fango hundidas vieron su amor vendido en vil ultraje? ¿Son esas las riquezas que me ofreces? ¿Son esos los regalos que me traes? Antes morir que sucumbir con mengua. Antes que moro, el español es mártir. ¿Tal dices, capitán? Tal digo, moro, ni una palabra más y Dios te guarde. Tus bravos morirán y sangre y fuego tendréis por esta plaza y esas calles. San Vicente Ferrer, que nos socorra. Ya veremos vuestro Alá lo que hace. Por ti lo siento, capitán valiente. Y yo por ti, embajador galante. En la lid nos veremos, capitán. Nos veremos muy pronto en el combate. En el nombre de Alá, ¡guerra al cristiano! En nombre de Dios, ¡guerra!
del castillo, cumpliendo lo que manda el rey don Jaime. ¡Secuaces de Mahoma! ¡Sarratanos! ¡Salid a las almenas y escuchadme! ¡Silencio todos! Cristiano, ya en tu presencia me tienes. Yo soy Acén, el terrible, fiel alcaide de este fuerte. Yo soy por quien tú preguntas. Yo soy el que nunca teme. Y ni voces ni amenazas vencerán mi duro temple. Despacha pues tus encargos, pero del modo más breve. En nombre del gran monarca, del gran rey emperador, en nombre del siempre invicto don Jaime Conquistador, asombro del universo, gloria del suelo español, rey de Valencia y de Murcia, de Mallorca en conclusión, y conde de Barcelona, hoy te digo. ¡Corre! Ve y a tu monarca que ataque pronto, veloz, que Acén, el jeque africano, le juzga indigno y traidor. ¡Malnacido! ¡Ingrato y sin corazón! ¡De mi rey! ¿Así habláis vos? ¿Así agradecéis vosotros las bondades y el favor que os dispensa el rey invicto? ¿Qué clase de hombres sois? Los favores de tu mano, insultos para mí son. Y ten tu lengua maldita, pues si no hace de quien soy, que no podrán detenerme los deberes del honor. Entregarte yo el castillo que tanta sangre costó a nuestros antepasados. No ha de ser, pues tengo honor y me sobran aún arrestos para mostraros quién soy. No esperes de mí, cristiano, tal villanía y baldón. Y si tal como a la lengua dan rienda suelta al valor, venid pronto, y aquí estamos convencidos de que sois valientes en la palabra, pero en la batalla, ¡no! Y así la huestia galena, con placer y con fruición, ha de beber vuestra sangre, si tan temerarios son. ¡Infame! Ya la paciencia por completo se acabó. Y sabed que cuanto dije, dispuesto a cumplir estoy. Por última vez, te ofrezco la paz. ¿La quieres? ¡No! ¡No! ¡Guerra, pues! ¡Guerra y exterminio! ¡Guerra inaudita y feroz! ¡Guerra sin cuartel ni tregua contra ti, enemigo de Dios, hasta entregar a los buitres tu lengua de maldición! ¡Argentinos! ¡Viva nuestro invicto rey! ¡Por la patria y nuestro Dios! ¡Ahí, bravos soldados! ¡Dejadme el conquistador! ¡Viva
que estic molt orgullós de ser el vostre capità i espero que enguany tinguem moments molt bonitos i disfruteu molt. Es fa realitat un somni per a tu. Des d'avui eres oficialment el capità moro de les festes de Buyen. El pare, la mare, els teus germans i germanes, estem segurs que seràs un gran capità. Dic-te que cada vegada que escoltes aquestes notes, acords, melodia, gaudisques aquest espírit fester que tant et caracteritza, recordant d'on vens i tenint clar que des d'avui, per a nosaltres, seràs el nom que porta la teva marxa, Tortosa Capità.